Us saludem a Penedès Televisió. Ja sabeu que de dilluns a divendres tenim l'espai de Tertúlia a la Rambla, que us oferim a primera hora del matí, que després podeu veure o escoltar a través de Radio La Franca també, en repeticions al llarg del dia, de tarda, a vespre o fins i tot per la nit. I els divendres el dediquem a participació o presència de representants dels grups municipals a l'Ajuntament de Vilafranca, cada setmana tres, i en el cas del dia d'avui tenim el Xus Magallón en representació del CUP, bon dia, benvingut, la Brea Ruiz en representació de Junts per Vilafranca, benvingut bon també, i la Gemma Urgell en representació d'Esquerra Republicana de Catalunya. Molt bon dia. Gràcies a tots tres per haver vingut, com sempre, esteu convidats a explicar el que vulgueu. Nosaltres traiem els temes, ja ho sabem, això passa entre la premsa i els polítics, passa sempre. Nosaltres fem preguntes, o traiem els temes als tertúlies, i després els polítics responen el que els hi dona la gana. Això, això està, és, és evident, no? Però, en fi, la qüestió és eh, posar no, sobre la taula temes no i debatre'ls. No creguis que és fàcil, eh? Sí, sí. Tampoc cal ser polític, per això, perquè <laughs> Pot fer qualsevol. Però, no, clar, si fos al revés faríem el mateix, sí, també, que... eh? Si els polítics féssiu preguntes, els polítics respondrien el que ens donés la gana. També. Això és veritat. En fi, eh, però hi ha temes que no es poden obviar i eh, si estem en una tertúlia amb representants de, de grups municipals, hi ha una notícia aquesta setmana que s'ha produït, que es va produir fa un parell de dies a Sant Sadoní de Noia, que no la podíem saltar ni de passar-la per alt, que és concretament eh, aquest anunci per part de la Generalitat de Catalunya del desplegament territorial del que con coneixeríem com a Begueria Penedès en el territori a partir ja d'aquest mateix any. Aquest any s'han anunciat ja, eh, diguéssim que quatre delegacions i per l'any que ve quatre més. Eh, en fi, demanar-vos què us ha semblat l'anunci, la, o com ha anat l'anunci, Aureli. Bé, és evident que un anunci és parat perquè ja feia temps, no? Ja feia anys que, que teníem el, el que és les vegaries en funcionament des d'un punt de vista bàsicament administratiu, o sigui, el que és els àmbits, no? Aquells de planificació territorial. I per tant, allò de, per força havia de, de derivar cap a la creació d'aquests serveis territorials també en el territori, en aquest cas en l'àmbit de la vegaria Penedès, també s'ha resolt possiblement una mica aquell debat que hi havia de si havien d'estar tots els serveis en una sola ciutat o en una sola capital de, de comarca. En aquest cas, ja sempre s'havia apostat per les quatre capitals. Penso que això és un model que em sembla correcte, perquè és la manera de que també ens sentim tots formant part d'aquest territori, que no sigui que sembla que tot va a parar a la ciutat més gran o a la ciutat més central o el que sigui. No? Aquest, aquests models centralistes jo tampoc m'agraden massa. Entenc a vegades, evidentment, que a vegades han, han d'haver-hi no? una sola delegació en un sol lloc, però quan estem parlant de territori o estan parlant de vertebral territori, l'important és que hi hagi aquest desplegament en el, en el conjunt de les quatre comarques. Uh, inicialment veig que es, es desplega primer un servei, després n'hi haurà més, no? un servei per comarca, diguéssim, després n'hi haurà uh, dos per comarca. Penso que uh, doncs, bueno, a Vilafranca és lògic que tingui la part d'acció climàtica que comprèn sobretot la part d'agricultura, que és segurament el, el, projecte més gran, tot i que tot el que ve després amb el tema mediambiental també penso que és un tema important, que nosaltres doncs, des d'aquí al Penedès hem defensat àmpliament i a més a més de manera important. No? Uh, bé, jo penso que contents. Arriba tard, segurament, no? Perquè, com dèiem, ja fa molts anys que se n'estava parlant, però quan arriba, vull dir, benvingut sigui. Jo no, no hem de, no hem de plantejar un negatiu, sinó sempre en positiu, perquè és un primer pas perquè tot això sigui una, una realitat. Doncs, uh, sí, com, com, com deia l'Aureli, era un fet que, es, que es demanava, no? que ja feia temps que, que es volia avançar cap a aquesta vagaria, cap a aquesta realitat i que això fos plasmat també al govern i a l'hora doncs, de, de decidir. Per tant, per fi, finalment, no? I, i gràcies també doncs, a tota la feina del, del delegat, del David Alquésar, del Pol Pagès i de tota la gent doncs, que, que hi ha treballat, eh, ja comptem amb, aquesta, amb aquest desplegament, eh, que això vol dir doncs, que el govern està més a prop eh, de la gent del Penedès, que aquesta realitat doncs ja, ja és real, de, ja es plasma, tota aquesta vertebració d'aquest Penedès eh, uh, amb aquestes quatre capitals doncs, també, també conflueix, per tant també facilitarà que hi hagi més sinergies entre les diferents eh, uh, comarques, entre les diferents capitals. I, i sí, sí, celebrar doncs, que també tinguem aquí uh, acció climàtica i agricultura, Uh, a més a més, és una conselleria, uns serveis territorials grans que plasmen doncs, no, temes molt importants, com tot el tema també de la transició energètica, un tema molt actual, l'edat, no? i per tant doncs, està molt bé que, que estigui aquí a Vilafranca i també doncs, que amb aquesta previsió de l'any vinent que hi hagi aquí cultura, doncs, també és un altre element eh, uh, important doncs, que puguem tenir aquí aquests serveis territorials. Ara veure doncs, tot aquest eh, uh, desplegament i, i, i bueno, doncs, uh, endavant, uh -huh. perquè per fi ja tenim doncs, els la delegació de la Generalitat al Penedès eh, de forma real i palpable. No sé si sobre aquesta qüestió hi ha pros a, a posar-hi, pros, perquè la pros és positiva, lògicament, no sé si hi ha algun pro. Però, evidentment, aquests pros no haurien vingut segurament ni de Junts ni d'Esquerra, perquè estan en el govern. El problema de buscar a la, a la CUP, si és que n'hi ha, eh? Jo no n'hi ha. Jo és que no puc dir res perquè és un tema que tampoc no, no, ni domino ni ni estic prou informat com un port per parlar. Òbviament, si es pot desplegar qualsevol eina que serveix per millorar, cap problema. Abans de posicionar-nos, hem de saber de què estem parlant. No? Que sigui sense dur m'agrada, i m'agrada molt perquè hem de descentralitzar segons quins conceptes i hem d'acostar-nos a la gent, això està claríssim. Dit això, andava a anar vegueria i tot el que impliqui vegueria. Però sobre concretament el que s'ha fet i l'objectiu del lo que s'ha fet, jo personalment no, no puc posicionar-me ni parlar perquè no el conec. No, una cosa que sí que és veritat és el desfavell de la vegueria, que des d'aquí s'ha defensat moltíssim. I a més a més jo vull posar en valor que des de Vilafranca. No? Uh -huh. Però parlo, no, no parlo de, del govern de Vilafranca, parlo de Vilafranca en el seu conjunt, o de l'Alt Penedès sobretot. La Penedès ha sigut dels que més ha insistit no, en aquests temes de vegueria perquè costava, eh? no era fàcil. Recordem que el Garraf era una comarca que tenia molta vinculació cap a, cap a Barcelona. El Baix Penedès, lògicament, molts serveis estan eh, ubicats eh, a Tarragona, per tant, eh, lògicament, és una altra província i això generava una dificultat extrema no? en tots aquests aspectes d'intentar de, de relligar. Igualada era una zona que recordem que la noia està dividit, no? o sigui, aquí el que s'integra és el sud de la noia, no només la noia. Mm -hmm. Això implica també unes dificultats, eh. Per això deia que no no era fàcil eh, relligar-ho i des d'aquí lògicament es va haver de ser un motor important des del paternal. Eh? És és Perquè... difícil i més quan mm -hmm. tenim un territori que s'ha dividit d'una forma anacrònica a que és la realitat social, no? Perquè mm -hmm. això de la construcció de de les províncies és un mm -hmm. un invent relativament modern, no? O sigui, Arnabat, Ramon, que és un especialista en el trienit, em va passar ahir un llibre que, que agraeixo des d'aquí que, que m'ho hagués donat, i parlava de, del concepte de, de lo que era la corredoria de, del Penedès, de Vilafranca concretament, i abarcava el que és el nostre concepte de vergueria. Uh -huh. Òbviament compartim moltes coses amb la gent de, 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 de Baix Penedès, amb l'ambient del sud de, de la noia, i, I aquests conceptes, tant culturals com socials, eh, s'han de tenir i històrics. Per això jo partidari al 100% de, la ah, sí, però bona. això no em per dir, ostres, és el que s'ha fet, doncs ho sento, no, no puc parlar perquè no, no, no el conec. No, ah, no, no és, no el conec. És un, és un desenvolupament del que en principi, el que però, tu, una història no, que tenim al darrere, que, que recuperem, no? que recuperem, penso que és important. Exacte. Sí, jo, jo, de fet que sóc nascuda en un carrer, que es diu carrer dues províncies, a Baix Penedès, vull dir, puc ben dir que... que... A quina de les dues? de bueno, fet, de fet a dues. nascuda a la de Barcelona, però, però per tant, Uh, ho celebro molt, celebro molt el fet d'això, mm. no, que el meu poble allà on vaig néixer estava partit per dos, doncs ara aquesta essència hi és, doncs, yes, no? I a més a més, vull dir, tinc també gent uh, d'Igualada, amb bueno, el no meu marit, per exemple, de tota la zona de la noia, per tant, considero que, que realment s'ha fet uh, real uh, un fets quotidians no? del, del dia a dia uh, i que... Si no es queden només en paraules i, bons, i bones intencions, però... Sí, sí que a vegades és el que sí, passa sí, sí. sempre. No? Ah, el dubte o sigui, de la gent que ens escolta i que ens veu, es preguntaria, i a partir de, de quan arribin aquests serveis aquí, què em canviarà a mi la vida? Vull, per el, exemple, el ciutadà notarà sí, alguna notarà cosa? Per exemple, no sé, ahir estava parlant amb una, amb una professora d'institut, no? I, i clar, ells com a interins, no? que se'ls van donant uh -huh. assignacions, doncs ara, per exemple, no pot optar per una plaça del Baix Penedès perquè no està dins del seu àmbit territorial. I possiblement s'ha de treballar a Baix Llobregat, molt més lluny. Doncs amb això aconseguirà doncs, tenir, possiblement tenir una plaça també a zones més properes, com pot ser el Garraf, com pot ser la Noia o com pot ser el Baix Penedès. Això és només un un exemple eh, que pot facilitar també doncs, la, la vida a, a la gent. No? Sí, sí. Eh, sí, jo, jo el veig correctíssim, sempre i quan eh, tu puguis fer activitats en aquests jocs que tenen alguna vinculació amb tu, òbviament, no? I això és el que existeix no? entre Llorenç del Penedès i Sant Saldurní o Sant Pere de, de Villes, doncs la diferència de la població és petita, el coneixement, la tradició, la cultura, la festa major estan molt interrelacionades. No? Llavors si això és lògic i té una coherència, duitem per això. Treballent-lo, el que passa és que té tota la ra, el que ha dit. I a partir d'ara què? i per què ens serveix això. Per això és per el que jo no puc dir res, perquè com no el conec no, no, no puc parlar ni, ni a favor ni en contra. Sí, també serveix doncs, perquè tens una veu, una veu al territori, és a dir, tens més pes ara, no? que, que pots, tens més pes ara a la Generalitat, no? a, Té més pes al Penedès a la Generalitat perquè forma part d'una d'aquestes sis delegacions. I això yes. l'hora, per exemple... I ens ajudarà per lluitar contra la mat? Per exemple, per exemple, ha de servir doncs, per vertebrar doncs, aquest transport públic que potser hi ha d'haver entre la vegueria doncs és una manera de, de tenir més poder perquè tens uns representants de tots els directors territorials de cada un d'aquests serveis que es desplegarà, sí, sí. més el delegat, per poder anar a, a, a demanar i a ser pesat no? per, per aconseguir aquestes infraestructures aquí sí, en aquest territori. Si només és per ampliar la quantitat de persones que estan visquent del sistema i no donen millors solucions, llavors no entrenen en aquest ah, lloc. No, el que es, el que es fa és que, sí. dividir. Eh? Sí, sí dividir. Sí, dividim. No, perquè, Per Reestructurem no? no. i reorganitzem. Sí. Perfecte. No, però, per exemple, Perfecte. totes les tramitacions eh? que administrativament han de fer les empreses, o han de fer, bàsicament, sí, bàsicament són empreses els que gestionen eh, tràmits amb la Generalitat, el fet d'haver-ho fer de fer a la capital de província, no? de vegades el fet de tenir-ho més proper, facilita moltes coses, entre elles, per exemple, una mobilitat menor, no haver de desplaçar-se sempre a Barcelona per fer qualsevol cosa, no? Ho tens aquí. El fet de tenir-ho a Vilafranca, a més a més, doncs, ja no dic pels de Vilafranca, és perfecte, no? és evident que, que, dius, pel ciutadà de peu, poca cosa, però sí que és veritat que eh, quan la decisió està en el territori i el desplegament d'aquest servei implica també un pressupost i, per tant, unes certes activitats o, in o inversions, doncs és bo que es gestionin des d'aquí. O sigui, no, perquè, si no, sempre acaba sent el, el germà petit. No? De, de, quan, per tant, jo un, un servei territorial molt més àmpli, que és el de Barcelona, clar, vol dir que tu estàs competint amb el Vallès, estàs competint amb Barcelona, l'àrea ah, doncs, metropolitana, d'aquesta manera ja estem descontent. competint amb, només entre per nosaltres. Per desgràcia, la gent del carrer, la gent de peu que dius tu, seran sempre els petits, no? O sea... Sigui, no, no, però vull dir que no són serveis pensats perquè la gent vagi a fer un tràmit concret. Aquí, per exemple, una mica, una cosa que em va estranyar, perquè... Aquí tenim l'Agència Tributària Catalana, la tenim a Vilafranca, que era un servei que teníem uh -huh. concretament aquí, de, de, bagueria. Eh, és raro que, per exemple, l'economia doncs, no estigui ben bé aquí. Bé, bueno, també són coses que no, no he acabat d'entendre ben bé per què eh? s'ha decidit cada cosa en un lloc. També, per exemple, jo pensava, eh, particularment, que aquí agricultura ho, sembla, ho veia bastant clar, però no acabava de veure massa clar per què cultura, tot i que la cultura aquí és molt important, eh? tenim la, la cultura popular a Vilafranca i el Penedès és un eix vertebrador molt important. En canvi, no sé, pensava que aniria més cap a la banda del Baix Penedès. Ho dic perquè eh, tampoc entenc massa bé perquè el Baix Penedès té el que li ha tocat, no? O sigui, que, bueno, o el que s'ha decidit que vagi allà, no és un tema de I tocar, tampoc. I eh? que s'ha decidit que vagi allà? Treball, no? I... No. Serveis no. socials. Sí, serveis sí, socials. Sí. Bueno, no ho sé. Està bé. Sí, sí. jo, jo sí. considero que està, bé. està bé. perquè les necessitats una... del Baix no? Penedès ah, són sí. molt, molt altes en aquest sí, sentit. Sí, i després temes d'empresa. Jo pensava que potser Igualada lluitaria més pel, pel, pel tema d'empresa, perquè històricament havia sigut un, un pol no? D empresarial important. Bueno, però ja dic, bueno, no, I no entro... Hi ha una salut, que també doncs, tenen aquesta aposta de sí. l'hospital i l'escola. Ah, tenen, tenen el campus. De... campus no? Vull hmm. dir... No sé, Potser tampoc sí. sé ben bé eh? No, com, no, com no. ha anat aquest no, no. repartiment. Que, que sigui per bo. Si, si, ens miren, si ens miren, que segur que ens miren, eh? però en fi, uh, des d'Europa o d'algun país europeu com ara França o Alemanya, no? i miren, uh, aquí ten tenim Ajuntament, que per cert, som, si comparem en França, som dels països amb més microajuntaments d'Europa. Uh -huh. Tenim ajuntaments, ajuntaments, molts ajuntaments. Després eh, tenim Consell Comarcal, després tindrem Begueria, eh, mancom o Mancomunitat de Municipis, Begueria. Tindrem eh, Diputacions, perquè encara hi són, i Generalitat, i després l'Estat. Eh, algú pot pensar, ostres, aquesta gent els hi fa falta alguna cosa més? Perquè tenen, ho tenen esquarterat, això, de manera que tot això suposa... Doncs, sí, fa activit. falta un, bon obús per anar a la sí. anar de delegació en delegació. No sé, jo, jo crec que, que no es ben bé així, eh, perquè la, la delegació és Generalitat. El que sí, és, és és baixar aquesta administració situada principalment, abans, antigament, no, a les quatre capitals de les quatre províncies, situar-la a un punt una mica més local, no? més del dia a dia, més dels tràmits, més de, de, de les peticions que pugui tenir el ciutadà de cara doncs, a anar més amunt, doncs, en lloc d'anar a Barcelona o a Tarragona, en el cas del Baix Penedès, a fer reclamacions o a fer tràmits, doncs els tens més properament. Per tant, jo no crec que sigui una administració més, sinó que és una administració ja existent, que és la Generalitat, posada doncs, més a prop de, del ciutadà. Sí, en aquest sentit, sí. Bueno, D'alguns d'aquests que has dit hi ha de tot, eh? perquè lògicament la mancomunitat no és no és una administració en el sentit aquest d'un nivell, eh? sinó que és una agrupació de municipis que col·laboren en determinats serveis. En comunitats n'hi ha moltes, i a Europa n'hi ha moltes, eh? vull dir que no és un tema, ells no el volien raro, al revés. Crec que és una cosa a promocionar, de que els ajuntaments col·laborin entre ells per determinats àmbits. Aquí, sobretot, ho tenim molt, un àmbit molt important és el tema de residus, però això hi ha altres llocs que ho fa el Consell Comarcal, altres llocs ho fan eh municipis directament ells, però aquí eh penso que està bé doncs que hi hagi aquesta aquest treball conjunt. Uh -huh. També és veritat que quan hi hagi si algun dia hi ha la vegueria, vegueria, no, a la, la desaparició de províncies, lògicament no té massa sentit que hi hagi una diputació provincial i una vegueria. Uh, una cosa n'hi ha per l'altra. No? I inclús jo et diria que hasta el consells comarcals ja els posarien dubtes uh, en aquest sentit, eh? perquè igual ha d'agrupar les dues coses, o sigui, fusionar dos en un. seria és la És un anacronisme mantenir consells comarcals i diputació quan surt la figura de la vegueria, perquè precisament l'objectiu no. era aquest. És veritat que els consells comarcals es van crear en una època política molt concreta per fer contraprès a la diputació i entre ells s'han generat aquestes sinergies terribles, no? però clar, també és veritat que la Diputació genera molts diners, té un pressupost molt alt i implica un control polític molt alt. O sigui, jo crec que és un anacronisme mantenir tantes coses. No? Bagueria, vagueria. Consells comarcals? No fan falta si tenim vagueries. Diputació? És anacrònic. Si està dividint les bagueries per la meitat. No, no té no té cap raó de ser, no? Sí que és veritat que ni els diputats que cobren de la Diputació que faran, no ho sé, els funcionaris, no ho sé. Llavors, això és el que deia abans, és si això només serveix per engreixar d'una forma no exponencial, però significativa, el funcionarat, no sé quina resposta et donem correctament a, als nostres ciutadans, no? no, no hem de reduir, hem de reduir, llavors, llavors el que hem de fer és reduir, aprimar i establir lògiques de treball. O sigui, no pot ser que nosaltres treballem en perspectiva amb comunitat i que quatre quilòmetres més allà aquest concepte no està i es treballa d'una altra forma. No? Doncs, mantenir criteris lògics a nivell de país i a nivell de construcció de país, perquè precisament això és construcció de país, definir quin país volem i com ho volem organitzar. I si ho fem d'aquella manera que fem me a vegades les coses, pues queda com queda. Però torno a dir, no, o sea, no, no puc entrar en aquest tema perquè tampoc el domino i no... El... s'ha aplicat una mica de sentit comú. Heu vingut a peu com... o heu vingut amb cotxe avui aquí? Bueno, heu, motu, heu hagut d'omplir el dipòsit ja? Heu notat Vull. aquest abaratiment del... Desveu que avui la gasolina va regalada. No, no, sé no. si... No, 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 va, va, va. La regalada no, va regalada. Que que ha una de, sí. de, no, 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 que no, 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 bueno, a veure, benvinguts si hi hagi les subvencions en un moment de dificultats complicades, el que passa que jo no hi crec molt amb la subvenció contínua, perquè si no, eh, bueno, sempre estaríem així. És veritat que l'Estat, en eh, s'ha beneficiat també d'aquests moments de, de preus d'energies, combustibles, etc. perquè, clar, ha recaptat més impostos i, per tant, és bo que una part d'aquests impostos reverteixin cap a la ciutadania. Tot i això, hem d'entendre que, bueno, jo ja soc dels que crec que això de preus barats de la gasolina ja ens en podem oblidar, estem ja amb uns preus més o menys normalitzats respecte al rest d'Europa i potser sí que hi haurà, bueno, segur que hi haurà fluctuacions, eh? però hem de pensar que hem d'adaptar la nostra economia també a aquesta situació. Amb lo de l'energia, si no parléssim de gasolina, l'energia sí que ja tinc certs dubtes perquè aquí sí que hi ha grans interessos al darrere i, i és normal que les fluctuacions aquestes eh, ningú les vegi clares. Eh? Jo estic segur que estan sobrevalorades moltíssim. A més, hem de ser hem d'avançar en temes, bueno, abans parlat, no?, del territori, hem d'avançar en, en, aspectes, sobretot, d'autosuficiència energètica, però, bueno, aquí tenim molta feina a fer, però, com deies, el... benvingut aquests 20 cèntims, però, bueno, això és, una, és un pedaç temporal benvinguts, que no ens solucionarà. Benvinguts els 20 cèntims, òbviament, benvinguts, no. perquè tot el que sigui ajudar està bé, però és veritat que no ataquem el, el problema real de base, i el problema real de base és que n'hi ha uns grups que tenen un control i posen uns preus. I després que ens tenen unes línies consumistes molt importants que per fer un desplaçament petit fent servir el cotxe, perquè no tenen una alternativa pública que ens doni una resposta, per moltes més coses. No? Clar, ara ha vingut la, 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 la guerra d'Ucrània i tot és problema d'Ucrània. No, no, perdó, això està creixent des del 2020, estan creixent els preus. Eh? No, o sigui, l'únic que ha fet és accelerar aquest problema. I després, el que et deies tu, energia, sí, d'acord, energia, però quins beneficis estan traient les energètiques? El cost de fabricació de l'energia, d'allò que gastem quan la donen a l'endoll, és barat, és barat. Vigilem. I aquests impostos que sempre paguen els mateixos, que són els, els de carrer, els de peu, que quan tu tires de la mà i de por de complir el teu depòsit, o la dones a l'endoll per encendre la bombeta, ho estàs pagant tu. L'impost que va a les grans societats o i sigui, a beneficis de les societats ni està ni se l'espera. Sí. Llavors, aquesta és una altra realitat que, que hem d'entomar. I jo hi tenc contra això. I parlem d'aquestes realitats. Eh? O sigui, n'hi ha una red elèctrica nacional, que es diu així, sí, no? Red espanyola elèctrica, eh? que pagues per passar l'electricitat per allà quan Quina despesa té aquests senyors? Manteniment? No, perquè el manteniment ve carregat en el rebut elèctric. O sigui, de, de què parlem quan parlem d'aquestes coses, no? Llavors, què paga? Doncs pues el de sempre. El que té quatre camions per, per fer i donar de menjar a uns treballadors i per fer quatre feines, el cucurrito que està en la fàbrica i el que té una botigueta petita però els de dalt ja s'organitzen per no pagar i per guanyar més. I quan dius, escolta'm, impostos a aquests beneficis, et diuen no. no. Bé, abans m'he deixat de dir que, que ahir pujava, no, perdona, és avui que ha pujat la gasolina, o sigui, avui mm -hmm. els preus han pujat, però si, si algú mira el preu d'ahir i mira el preu d'avui, més això es pot consultar, perquè hi ha un pàgines sí. d'internet que es veu el preu cada dia, i veurà que avui ha pujat 7 o 8 cèntims, que són els que et descompten 20, amb la qual cosa realment avui, si haguéssim... Hi ha gent que deia, m'espero a demà. Sí, però no se n'estalviarà 20, se n'estalviarà 12 o 13, si ho sàpiga, perquè justament és casualitat que avui hi hagin posat 7 o 8 cèntims no, als preus. A més, es va fer una proposta de que 5 cèntims anaven subvencionats per a aquestes empreses, però aquestes empreses ja s'han encarregat de pujar aquest, sí, clar, aquest això, preu. I anys... això no afectava a les petites subministradores. Només les grans subministradors, estem parlant de sis, grans, sis empreses, no hi ha més. O sigui, ja s'han encarregat de cobrir-se les esquenes perquè això no les afecti de, de ninguna manera. No? bueno, és el que hi ha no, no, i és la realitat jo, que tenim. Gaire, gaire cosa més a afegir, sí, bueno, eh? Jo, gaire això, cosa no. més a afegir, només que considero doncs, que s'ha d'anar avançant doncs, amb aquesta autosuficiència energètica, crec que és el futur, per no dependre d'altres països, per una banda, no? I, i també, Va, sí. sobretot, a entendre que això que ens està passant ara no és només, com com deia el Jus, causa de la, de la guerra d'Ucraïna, que gran part s'ha accelerat, sí, però que ja portem molt de temps a uh, pagant uns ah, preus és, per la llum el, exorbitats. El, Vull dir o sigui que a vegades sents pels aquí? mitjans, sí, la guerra d'Ucraïna... No, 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 però anem més enrere, que ah, aquest no, estiu mira. ja estàvem pagant uns preus és de llum desorbitats. El, el problema està ahí, en que el sistema de càlcul de l'energia és el sistema marginal, i el sistema marginal està orientat a un benefici concret no potenciar les, les alternatives, sinó un benefici concret. Clar, no pot ser que paguen l'energia d'acord amb la forma que sigui més cara de produir-la. bueno, i la barata què? Beneficis. No. Llavors qui paga? Els de sempre. Sempre paguen els, mateixos. Això no hi ha forma d'evitar-lo. Sí. Uh, I la gent no es revolta, la gent no diu res i continuen tragant i, bueno, pues, doncs, vale, perfecte a vegades tenint el que mereixem Parlem de política local un altre cop de polítics o de grups polítics locals o comarcals perquè s'ha anunciat una presentació misteriosa la, la setmana que ve miro l'Aureli perquè em sembla que alguna cosa es pot dir o, o deu saber una presentació misteriosa d'un nou partit a Vilafranca el dimarts que ve. Sí, però és un partit amb vocació comarcal. Eh, això passa, sembla ser que s'estan movent bastants, eh, no només aquí al Penedès, però aquí al Penedès especialment, sembla que és el lloc on hi ha més bull això. que És que a vegades hi ha... Això ha passat molt que... Segurament pel culpa de tot el que ha passat amb Convergència, eh, ho dic molt molt clar perquè tot ve d'aquí, però segurament tot això ha anat evolucionant. Durant aquests anys hi ha hagut uns canvis de noms de... que la gent s'ha liat molt, i més divisions i tal, i hi ha hagut gent que s'ha quedat orfa perquè no té un partit de referència. Eh? Hi ha partits que han estat consolidats, com Esquerra Republicana, o potser la CUP té... Bueno, la CUP és una mica especial, no?, perquè té com candidatures diverses que conflueixen, no?, d'alguna manera. Doncs aquí, potser amb aquest estil, mirant-nos amb la CUP, <laughs> diem, bueno, hem de fer un, una cosa pues, amb una ideologia, evidentment, bastant diferent, i trobar un espai on se es sentin còmodes tota una sèrie de gent que en aquest moment no sap ben bé de qui és, no? amb qui s'ha de delinear. No? El projecte de Junts, pròpiament, Junts per Catalunya, doncs, ha quallat bastant a nivell general, però aquí el Penedès no ha acabat de collar del tot, sobretot en aquells llocs on hi ha una alcaldia consolidada de les antigues de Convergència, però també hi ha grups, eh, diguéssim, que serien independents, no? grups que no, no formaven part de cap grup, que tampoc a l'hora de relacionar-se comarcalment, o sigui, de buscar un alineament, tampoc tenien ben bé alguna d'aquestes referències. I hi ha sigut aquests grups, aquests grups independents, més alguns grups que venien, com deia abans, que no estaven en el grup de Junts, doncs que estan intentant buscar un espai alternatiu o de col·laboració conjunta a nivell de diversos eh, municipis. Bé, bueno, està bé, vull dir, són iniciatives que poden tenir un cert interès. Personalment us he de dir que jo m'agrada bastant aquesta línia, per això deies tu que segurament sabia alguna cosa perquè doncs, he col·laborat amb alguns temes d'aquests, però tot i això jo també penso que, malgrat això, no s'ha de quedar només aquí. O sigui, hem d'anar també a enteses més àmplies amb altres formacions, perquè si comencem a disgregar-nos molt, després és un problema. I les municipals, no sé, evidentment s'han acabat molt les majories absolutes, parlo amb municipis com Vilafranca, però també amb altres, eh, però sí que estaria bé que tampoc es presentessin 20 formacions, perquè quan, ha, quan ha passat això en determinats llocs, realment és una mica caòtic tot plegat. No? I bueno, abans ho comentava, no? ja veig que hi ha interessos d'altres formacions de poder-se presentar a les municipals, penso que són projectes molt, molt així menors, però bueno, eh, jo prefereixo que no se presentin tants, no? Intentem que anem que més, més junts. Convergència a la Renascença. <laughs> Aquest segur que, pena, que no, eh? Que, que pena que sigui només a, a nivell de penedès i de vegueria. Sí, sí. Eh? Bueno, no, no, I a més es planteja en plan vegueria. Com no? anar plan a plan vegueria, no? En plan vegueria, però t'he de dir que molt, molt enfocat Uh, sobretot a la Penedès. Però bueno, també és la idea de, de compartir amb un objecte... Un, és, és, un projecte que es presenta amb clau vegueria, això sí que s'ha d'explicar. I tot això, la, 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 entenem que les portes, encara queda un any i escaig, però es pot dir que és a les portes de les eleccions municipals, claro. no? Perquè si traiem les vacances d'estiu o la període d'estiu que no, son, no és tan actiu, jo diria que estem justet a un any, de un any, any d'unes eleccions sí, sí. municipals. Per tant, suposo... Esquerra ja vol ser els primers a anunciar el, el candidat. Uh, la CUP sempre, sereu els últims, sempre sou els sempre. últims, no? Anunciar-lo. En fi, que ara tot això s'ha de remoure i ho hem d'anar veient i anar escoltant. A tots tres, com sempre, moltes gràcies per acompanyar-nos uh -huh. i nosaltres que ho deixem aquí, avui, aquest espai de tertúlia de la Rambla, recordeu que dilluns hi tornem amb el Joan Beumala i els seus futboleros. Aquesta setmana em sembla que no hi ha competició esportiva, no sé pas de què parlaran, però segur que et xuten la pilota. Que passeu un bon cap de setmana. adéu siau yeah.